Jo crec que hi ha una corrent de canvi que s'està situant en l'espectre polític català, que ara cal constituir-lo com un espai polític ben organitzat. No tenim en aquests moments intenció de dissoldre Iniciativa, ni molt menys. Al contrari, que ens sembla que la millor aportació que podem fer al nou subjecte és que Iniciativa estigui reforçada. A mi sí que em sembla important que en la construcció del nou subjecte no ho plantegem, més enllà de que nosaltres volem continuar com a formació, no ho plantegem com una suma dels actors. Això a nosaltres ens sembla important, sinó que sigui la suma de la gent que participa en els actors i que sigui el protagonisme el tingui la gent. Això és important. Per mi seran lideratges que hauran d'estar escollits per la gent i és evident que l'alcaldessa de Barcelona hi jugarà un paper molt protagonista, no? Com molta altra gent, no? Però evidentment ella jugarà un paper molt important. El meu paper en el nou subjecte el veig doncs, com amb molts altres companys. Evidentment jo hi estaré, hi vull estar i crec que hi puc jugar un paper important com molta altra gent. Clar. El que jo sí percebo a escala de la Unió Europea és que quan nosaltres demanem fer un referèndum això té receptivitat, entre altres coses perquè Escòcia va poder votar i perquè davant de l'argument democràtic és molt difícil que algú pugui dir que Catalunya no té dret a votar com ho ha fet Escòcia. Quan tu parles a Brussel·les i preguntes pel que els sembla la independència unilateral en 18 mesos, això no és que no tingui suport, és que jo no n'he trobat cap encara.